La dinamització econòmica és molt important per als municipis del nostre país i és per això que des de l'Associació Catalana de Municipis impulsem el Consell Assessor de l'Àrea Econòmica de la nostra associació per tal d'aglutinar esforços, per tal de compartir experiències, per tal de compartir coneixements i, sobretot, per marcar el full de ruta de l'àmbit econòmic de l'Associació Catalana de Municipis per a continuar defensant els interessos de tots els pobles i ciutats del nostre país.